sí. I ma mare i allí, no sé si eren 10 persones. Sí, música blues, així. I van tocar jazz a la vinya. Sí, nosaltres vam disfrutar molt. Va ser... Són coses que... No t'ho esperes. Que són per encàrrec. Perquè, clar, sí, clar, sí, no, sí. No, això va ser a través d'aquesta gent que se n'acuida de preparar eventos, no? Perquè durant el camí sí, ens van donar que sí, unes espardenyes per moure'ns per allò. I...